El llibre que m'estic llegint actualment és Quién se comió mi planeta, que és un llibre escrit per Antonio de la Fuente Arjona i està il·lustrat per Juan Manuel García Álvarez, que podeu veure algunes il·lustracions. És un llibre particular perquè no es tracta d'una obra de ficció a l'ús, és teatre, és el libreto d'una obra de teatre dirigida a un públic infantil o adolescent. Llavors, la trama és una trama senzilla, en la qual hi ha una sèrie de misteris en la biblioteca, i hi ha un conjunt de xiquets, la panda dels últims de la classe, que es dediquen a resoldre alguns dels misteris. Jo crec que és una molt bona manera d'aproximar qüestions científiques als xiquets i penso que és un llibre, per tant, molt recomanable. Ara mateix actualment estic llegint aquest llibre que s'anomena Espartana, de Juan José Gómez Cadenas, que és un investigador del CSIC i treballa en el laboratori subterrani de Canfranc. Aquest és un llibre de ciència-ficció que està recomanat per a totes les edats, és molt fàcil de llegir i s'assembla prou a altres bestsellers actuals, per exemple Los Juegos del Hambre, que tots coneguem. La protagonista d'aquesta història s'anomena Vega Stahl i pertany a una palestra. Una palestra és una mena d'associació que s'encarrega d'entrenar a atletes per a competir en una competició que es celebra i que té la finalitat d'entretindre als privilegiats, als VIPs. I aquesta és una competició molt brutal, molt sangrienta i que posa en evidència les desigualtats que es produeixen en aquesta societat. El desig de la nostra protagonista, Vega Stahl, és donar-se a conèixer en el món dels VIPs per a poder contribuir una mica a canviar aquesta situació de desigualtat. El llibre que jo m'estic llegint són 100 moments estel·lars de la ciència. És un llibre de Pasqual Bernat, que és un historiador de la ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona, i el llibre és un recorregut per els principals descobriments de la nostra història. El llibre comença l'any 500 abans de Crist, quan Tales va ser capaç de predir el primer eclipsi de sol, cosa que per a l'època en el que tot era un món de màgia i misteris va ser una cosa molt important, i acaba en 2012 amb un descobriment molt recent, com és el descobriment del famós bosó de Higgs. El llibre és un llibre per a tots els públics, el llenguatge és molt clar, no hi ha cap tecnicisme i és molt interessant perquè parla no només d'estos descobriments, de les anècdotes, de les llegendes i també un poc de la naturalesa humana dels descobridors, és a dir, de l'interès que tenim els humans per saber allò que desconeixem, per les nostres ganes de saber i de conèixer el món on vivim, i això ho recomano molt per a qualsevol persona que tinga curiositat.